que ens trobem davant del primer robatori de regal de la nit. Tenim un participant molt atrevit, anem a veure. Sembla que no sabem, s'acosta la Pila. De cares a càmera, de cares a càmera. Oh, no ha volgut robar. Molt malament. No ha volgut robar. No ha volgut robar. Amb la tassa que hi havia aquesta tan bona. Ai, ai, ai. I allò del wok... S'ho repensa, s'ho repensa! El wok, el wok! Roba! Jo ho robaré. Agafau-nos! Jo això també ho robaré. Jo no, perquè ja en tinc. Roba! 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 Ui! És el millor. No, l'interès. No robo. És que m'agrada publicar. Ai! Aquest és el meu. Quina tensió. Quina emoció. Oh! La caixa? És que és una caixa. Ja. San-san! Quau, quau, quau. Ara t'ho robaran. Sí o no? Oloreu. Us heu currat molts regals, molta vergonya. Jo he anat a les 9 de la nit a comprar el primer que trobava.